És un plaer dirigir-me a vosaltres com a president de la Fundació Sa Nostra i ho faig per compartir dos fets importants. Fa uns mesos varen començar una nova etapa que ve carregada de canvis i grans projectes. La Fundació Sa Nostra va iniciar fa quasi un any un nou capítol amb el canvi de seu a Can Tàpera, espai al bell mig del barri Sant Agustí de Palma, que és patrimoni de la Fundació i que en el passat va ser també un indret emblemàtic per Sa Nostra. Aquest canvi no significa només un trasllat físic de la nostra seu, sinó que ens donarà la possibilitat de dur a terme els futurs projectes a un espai multidisciplinar integrat al medi ambient i que acollirà gran part de la nostra activitat social, cultural i educativa. En aquests darrers anys, i degut a la reestructuració del món de les caixes d'estalvis, la Fundació s'ha tingut que reinventar i adaptar a un nou escenari. I com a punt de partida hem aprofitat l'herència rebuda entre la que se troba Can Tàpera, que ens permetrà dur a terme les diverses iniciatives que ja han començat a desenvolupar i dels que estem especialment contents i il·lusionats per la bona resposta rebuda. I per tal de fer més atractiva aquesta nova etapa, hem decidit també renovar la nostra imatge corporativa, la qual us vull donar a conèixer avui. Hem creat un nou logotip, fresc, modern i representatiu, amb el qual pretenem que se'ns identifiqui d'aquí endavant i esperem pugui ser una eina més que ens ajudi a reforçar el nostre ferm compromís amb la societat balear. Des de la Fundació estem convençuts que tots aquests canvis tindran una gran acollida, perquè s'han pres amb l'objectiu de poder desenvolupar d'una manera més eficient i atractiva les nostres activitats i projectes, que pretenen millorar la vida a sectors de la societat que més ho necessiten i més ho mereixen. Fundació Sa Nostra, compromís amb les persones.